per molts contextos diferents que ens trobem, avui ha demostrat que el camp sempre estarà ple i un partit així sempre és especial. Mira, Piqué! A veure... Reclamant passadís. Reclamant un passadís que avui no ens han fet. A l'estat, com és el passadís. Això també els ha... És a dir, aquest punt del passadís, estic convençut que també els ha motivat més, el Barça. Això també ha fet... Ah, mira, l'estat tècnic fa el passadís a l'equip. Valverde, al cap davant. Sí. Estafa el passadís de l'equip, ja que el Madrid no l'ha fet. L'ha organitzat Piqué. I d'aquesta manera ja retiren els vestidors, uns jugadors del Barça que, insisteixo, encara tindran un parell de partits més al Camp Nou per continuar celebrant la Lliga.